Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts a una nova edició del Dijous Europeu del Ateneu Barcelonès, que hem avançat, que hem hagut d'avançar per la jornada de portes obertes a l'Alcombaia, que el dia 30, que és el que tocava, en principi, fer el Dijous Europeu. Tenim avui un tema de molta actualitat, que no sempre és el cas, si més no des d'un punt de vista de mitjans de comunicació dels Dijous Europeus, per al qual hem aconseguit que vinguin 5 persones de molt nivell i de profuns coneixements del tema, que ens ajudaran a fer el que és l'objectiu d'aquest debat d'avui, que és aclarir una mica el rerefons jurídic que hi ha a una tragèdia o uns fets que veiem cada dia al telediari i que molt sovint jo com a advocat veig que no hi ha gaire consciència, que darrere hi ha l'estat de dret, bàsicament. Hi ha unes estructures jurídiques, hi ha uns contractes i els problemes que comporta que els contractes tinguin uns efectes que no sempre són els que les parts contractants havien previst. Jo em permetré d'introduir molt breument els 5 convidats d'aquesta tarda per ordre alfabètic i després l'ordre de paraula serà una mica diferent. Parlarem una mica, començarem amb el dret comunitari europeu, que és el que ha portat a les primeres planes dels diaris i dels telediaris el dret aplicable, que no és només la llei hipotecària espanyola, i després anirem passant diferents aspectes. La sentència ZIS, com a homenatge a la qual hem portat l'advocat que ha portat el cas de ZIS, el Dionisio Moreno, que després parlarem una mica més dels mèrits que té haver portat aquest cas i haver obtingut una sentència que ha revolucionat, des del punt de vista jurídic, estrictament jurídic, el panorama i tota la discussió entorn a les hipoteques. No m'enrotllo més, presento els convidats d'avui, que tots són homes molt valents, i diré per què em sembla que són valents. Jo penso que en alguns casos és més aviat evident, en altres potser no tant. El primer, per ordre alfabètic, és l'Ignasi Fernández de Sant Espleda, que és el senyor aquí a l'extrema esquerra de l'espectre ateneístic d'avui, d'aquesta tarda, que és advocat, llicenciat en Dret a la Universitat de Barcelona l'any 99, que ha fet un màster a ISADE en Dret dels Negocis Internacional i que és el cap del grup d'assessoria jurídica de Caixa Catalunya d'ençà l'any 2005, penso. Haig de dir que és valent. Suposo que molts de vostès endevinaran o veuran per què penso que és valent, perquè la banca molt sovint la veiem com a la dolenta de la pel·lícula i ell potser ens dirà una mica per què és el cas això. Haig de dir, a més, que com a ponent de la secció vaig fer molts esforços, vaig esmerçar moltes hores per fer que vingués algú o de l'Associació Espanyola de Banca o de l'Associació Hipotecària Espanyola. I totes dues associacions em van dir que per raons d'agenda no podien enviar ningú. És a dir, que no és una cosa gens evident que un representant de la banca vingui a un debat d'aquesta mena i agraeixo particularment al senyor Fernández de Sant Espleda el fet d'haver vingut. El segon, per ordre alfabètic, és a l'altre extrem de la taula. No ho hem fet per evitar cap mena de picabaralla, és una coincidència logística. És en Pau Llonch. En Pau Llonch és el portaveu de la plataforma d'afectats per les hipoteques, de la PA, que diu ell, la A que és muda, de la PA de Sabadell. És membre del Moviment Popular de Sabadell, que és una coordinadora d'organitzacions en lluita, i és el corresponsal de 2 mitjans electrònics o digitals, que és VilaWeb i Directe, a Sabadell. Gràcies per haver vingut. Perquè és valent en Pau, doncs és valent, entre altres coses, perquè l'Ada Colau ens va dir fa poques hores, molt poques hores, que malauradament havia de viatjar a Sevilla avui, i amb la qual cosa ell s'ha trobat amb aquest marron, que es diu en terminologia jurídica, i l'ha assumit amb molt de valor, i li agraeixo molt. El tercer convidat per ordre alfabètic és en Robert Matíach, que és aquest senyor a la meva dreta, que és un company de fa molts anys quan jo treballava a la Comissió Europea, que ell encara ho fa. Perdó? Seré més breu encara. No han vingut a sentir-me, ja ho sé. En Robert va estudiar dret a les universitats de Passau, de Ginebra i de Friburg, va passar pel Ministeri d'Economia federal alemany per acabar treballant a la Comissió Europea, que fa fins al dia d'avui, on ha passat per les direccions generals del mercat interior, de la competència, que és on ens vam conèixer, del consumidor i ara mateix a la Direcció General de Justícia. Per què és valent en Robert? Suposo que per molts motius, però perquè ha vingut aquí a una casa que té com a objectiu defensar la cultura i llengua catalanes sense parlar català. Ho farà en castellà, jo li traduiré totes les intervencions que no siguin en castellà. Ha preparat la seva intervenció en castellà. El que sí m'ha demanat és que si té alguna pregunta
per poder contestar espontàniament, poder-ho fer en anglès. Llavors jo traduiré això al català perquè tothom s'entengui. Moltes gràcies també al Robert per ser aquí, moltes gràcies. El quart convidat per ordre alfabètic és el senyor que hi ha a la meva esquerra, Dionisio Molino Trigo, que és, com deia, l'advocat del senyor Mohamed Aziz, un senyor que va viure un desnonament perquè tenia un contracte hipotecari amb Catalunya Caixa, precisament, i que va portar aquest cas no només al jutjat mercantil número 1 de Barcelona, sinó més enllà al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que li va donar la raó, si més no, en 3 punts que han servit perquè el jutge Fernández Seijo, que no van poder convidar perquè encara el litigi era obert quan vam organitzar aquest acte, va anul·lar el desnonament i ens parla una mica de com va anar aquell cas i quines són les conseqüències concretes pel senyor Aziz i altres persones que es troben en aquesta situació de desnonament. Per què és valent el Dionisio Moreno? Home, perquè per ser advocat i com ell, havent estudiat a Barcelona, llicenciant-se, col·legiant-se l'any 94, havent practicat a Barcelona, a Vilafranca i a Martorell el dret societari, agrari, comercial, arribar a l'hipotecari, que és, no faré servir cap expressió col·loquial, però és molt complicat, fer-se càrrec d'un cas així, portar-ho a Luxemburg i a més guanyar-ho té moltíssim de mèrit. Jo com a advocat tinc molta admiració per al Dionisio. Doncs moltes gràcies per haver vingut, Dionisio. I el darrer convidat per ordre alfabètic és el senyor que hi ha entre en Pau i en Dionisio, que és el jutge senyor Guillem Soler i Soler, que és llicenciat en dret, com es pot esperar fins al dia d'avui, si més no, d'un jutge, que ha fet la carrera i l'oposició a jutge, que com estàvem comentant és una cosa que fa molta gent que ens trobem a la biblioteca de casa nostra, aquí a l'Ateneu, i que ha passat per diferents jutjats, el de Mollet, el van nomenar magistrat l'any 2007, va passar per Arenys de Mar, després a Sabadell i actualment és el jutge titular del jutjat de primera instància número 1 de Barcelona. És un senyor que va fer una cosa molt valenta, també trobo que és valenta. L'any 2011 va plantejar una qüestió prèvia d'inconstitucionalitat de la llei hipotecària espanyola, que potser a aquells de vostès que no siguin advocats els hi sembli una cosa més o menys anodina, però jo recordo als meus estudis que els catedràtics ens deien que això era una cosa que no es faria servir mai perquè era molt complicat i que a més no els hi farien cap cas. Haig de dir que en Guillem Soler no li van fer gaire cas, és a dir, almenys no van arribar a la conclusió que la llei hipotecària era inconstitucional, però arran d'aquella qüestió prèvia va comparèixer davant de la Comissió de Justícia del Parlament i és un vídeo, per aquells de vostès que tinguin interès jurídic, malgrat no ser advocats potser, és un vídeo molt interessant on exposa els seus dubtes l'any 2011, és a dir, 2 anys abans de la sentència que ens ha reunit aquí sobre la legalitat, si es pot dir així, de la llei hipotecària. Bé, aquí arribo a la fi del meu llarg discurs, demano perdó, perquè amb 5 convidats jo penso que tots es mereixen ser presentats com cal y doy la palabra a Robert Matía, que empezará con darnos un poco el fondo jurídico europeo, que es el que nos ha reunido aquí hoy. Gracias, Robert. Muchas gracias, Stefan, por la invitación de participar en este debate sobre el tema de las hipotecas y las evicciones y, sobre todo, de mi punto de vista, de la contribución de derecho de la Unión Europea a este debate. Yo soy, han escuchado la presentación de Stefan, yo soy generalista, conozco derecho de consumo de la Unión Europea y el derecho de la Unión Europea en general, pero no soy especialista del derecho de las hipotecas y tampoco, evidentemente, no mis conocimientos del derecho español son muy rudimentarios. Del punto de vista lingüístico, yo tengo un doble problema, ni hablo catalán y ni hablo muy bien español, entonces cuenta con su comprensión y ayuda. Lo que tengo que decir también, todo lo que digo en este debate es mi opinión personal y no necesariamente constituye la postura oficial de la Comisión Europea. Del punto de vista del derecho europeo hay que recordar algunos principios fundamentales.
Esos principios son la supremacía del derecho europeo sobre el derecho nacional, la obligación de los Estados miembros y todos sus órganos de implementar y aplicar el derecho de la Unión Europea y de interpretar el derecho nacional en conformidad con el derecho europeo. Al mismo tiempo, el derecho europeo evidentemente no regula todas las materias y todos los detalles que están entonces regulados en principio, subrayo, en principio al nivel nacional. Otro aspecto importante es la cooperación entre los tribunales nacionales y el Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Las decisiones prejudiciales, tal que la sentencia ACIS del Tribunal de Justicia, son una expresión de esta cooperación. El Tribunal de Justicia interpreta el derecho de la Unión, pero los tribunales nacionales aplican el derecho en casos concretos. La sentencia ACIS del 14 de marzo de este año se basa sobre la Directiva 93 sobre las cláusulas abusivas en los contratos celebrados con consumidores. Esta directiva tiene un ámbito de aplicación muy largo y define de manera general lo que es una cláusula abusiva y qué son las consecuencias de la presencia de cláusulas abusivas. Las disposiciones claves son los artículos 3, 6 y 7 de esta directiva. El artículo 3 de la directiva establece las cláusulas contractuales que no se hayan negociado individualmente se considerarán abusivas si, pese a las exigencias de la buena fe, causan en detrimento del consumidor un desequilibrio importante entre los derechos y obligaciones de las partes que se derivan del contrato. El aspecto decisivo aquí, de mi punto de vista, es el desequilibrio importante entre los derechos y obligaciones de las partes. Y el anexo de la directiva contiene una lista indicativa y no exhaustiva de cláusulas que pueden ser declaradas abusivas. ¿Qué son las consecuencias de la presencia de una cláusula abusiva? Esta cuestión está regulada en el artículo 6, que dice que los Estados miembros establecerán que no vincularán al consumidor las cláusulas abusivas que figuren en un contrato celebrado entre este y un profesional. Y vamos a ver que todo eso implica. El artículo 7, apartado 1 de la directiva, establece lo siguiente: los Estados miembros velarán por que, en interés de los consumidores y de los competidores profesionales, existan medios adecuados y eficaces para que cese el uso de cláusulas abusivas en los contratos celebrados entre profesionales y consumidores. Y el anexo de la directiva enumera unas cláusulas que pueden ser consideradas como abusivas y ejemplos, hay dos ejemplos quizás, son cláusulas que tengan por objeto o por efecto imponer al consumidor que no cumpla sus obligaciones una indemnización desproporcionalmente alta. Otra cláusula tipo de cláusulas son cláusulas que tienen por objeto o efecto suprimir o obstaculizar el ejercicio de acciones judiciales o de recursos por parte del consumidor.
Todos los Estados miembros han incorporado esta directiva en su derecho nacional. La Directiva 93/13 no armoniza las reglas de procedimiento civil, incluso las reglas sobre la ejecución forzosa, que es entonces materia de derecho nacional. Pero estas reglas pueden ser muy importantes en cuanto al efecto real de la normativa sobre las cláusulas abusivas. Y eso fue precisamente la cuestión en el asunto Asís. Este asunto había como objeto sobre todo las limitaciones en las reglas de procedimiento de ejecución forzosa hipotecaria en el derecho español que existía al tiempo. Estas restricciones implicaron que, de un lado, habían limitaciones de los motivos de oposición admitidos en el marco de un procedimiento de ejecución hipotecaria que excluye las cláusulas abusivas, lo que quiere decir no era posible reclamar o alegar que cláusulas en el contrato eran abusivas en el proceso de ejecución y el consumidor y al mismo tiempo el consumidor había la posibilidad de comenzar un procedimiento declarativo, pero en este procedimiento declarativo el juez no había la posibilidad de tomar medidas cautelares en cuanto al procedimiento de ejecución. Y todo eso quiere decir que el consumidor no había la posibilidad de obtener medidas cautelares para alegar el carácter abusivo de una cláusula en el contrato de préstamo que forma la base de la ejecución hipotecaria. Hay todo un cuerpo de sentencias del Tribunal de Justicia que interpretan las disposiciones de la directiva y su relación con las reglas nacionales de procedimiento civil. Y la sentencia Asís constituye una evolución muy importante de esta jurisprudencia, pero no, de mi punto de vista, el punto final. Es interesante notar que muchas de esas decisiones prejudiciales han sido pedidas por jueces españoles. Los principios establecidos en las decisiones del Tribunal de Justicia y reiterados en Asís son los siguientes. El Tribunal de Justicia describe en primer plano la filosofía básica de la directiva de la manera siguiente. El sistema de protección que establece la directiva se basa en la idea de que el consumidor se halla en situación de inferioridad respecto al profesional en lo referido tanto a la capacidad de negociación como al nivel de información. Y habida cuenta de esta situación de inferioridad, el artículo 6 de la directiva dispone que las cláusulas abusivas no vincularán al consumidor. Y aquí se trata de una disposición imperativa que pretende reemplazar el equilibrio formal que el contrato establece entre los derechos y obligaciones de las partes por un equilibrio real que pueda restablecer la igualdad entre estas. ¿Qué son las consecuencias entonces de estos principios? Una consecuencia muy importante es que este equilibrio real requiere
que el juez nacional debe apreciar de oficio el carácter abusivo de una cláusula contractual incluida en el ámbito de la aplicación de la directiva y de este modo subsanar el desequilibrio entre las partes. Otros principios muy importantes en este contexto conciernen la relación entre la directiva y el derecho nacional de proceso civil. En este respecto, el Tribunal de Justicia dice, y vale la pena citar esto, el Tribunal dice que las modalidades de aplicación de los motivos de oposición admitidos en el marco de un procedimiento de ejecución hipotecaria y de las facultades conferidas al juez que conozca del proceso declarativo forman parte del ordenamiento jurídico interno de cada Estado miembro en virtud del principio de autonomía procesal de los Estados miembros, a condición, sin embargo, de que no sean menos favorables en las que rigen situaciones similares de carácter interno, principio de equivalencia, y de que no hagan imposible en la práctica o excesivamente difícil el ejercicio de los derechos que confiere a los consumidores el ordenamiento jurídico de la Unión. Principio de efectividad. Tenemos entonces, de un lado, la autonomía procesal de los Estados miembros y del otro lado, los requisitos del derecho europeo que limitan esta autonomía. Y este fue exactamente el asunto, la cuestión principal en Asís. Y otro pronunciamiento bastante importante que encontramos en Asís, pero también en la sentencia precedente, Banco Español de Crédito, Banesto, otro principio es que las características específicas de los procedimientos judiciales no pueden constituir un elemento que pueda afectar a la protección jurídica de la que estos últimos deben disfrutar en virtud de las disposiciones de la directiva. Entonces, es muy importante que el derecho procesal de los Estados miembros no hace imposible demasiado difícil el ejercicio de los derechos garantizados por la directiva. Y en este caso se trata del principio de que las cláusulas abusivas no vinculan al consumidor. Y evidentemente, si el derecho sobre las ejecuciones forzosas no da posibilidad al consumidor de alegar el carácter abusivo de una cláusula en el contrato de préstamo, evidentemente no puede disfrutar del principio que está protegido contra cláusulas abusivas. Y eso es el principio general de esta sentencia y también otras sentencias en esta manera. Y el problema, pienso que lo ha dicho ya, es que ni había protección ni en el procedimiento de ejecución, ni protección eficaz en el proceso declarativo. Y en este contexto, el Tribunal de Justicia ha considerado que la adjudicación final a un tercero de un bien hipotecado adquiere siempre carácter irreversible y
y el consumidor no había ninguna posibilidad de evitar eso. El consumidor había únicamente una protección a posteriori y meramente indemnizatoria. Y eso el Tribunal de Justicia considera que esto no es suficiente y no constituye una protección suficiente, y el Tribunal tiene cuenta sobre todo del aspecto que el bien hipotecado constituye el objeto que constituye el objeto de la garantía hipotecaria, es la vivienda del consumidor perjudicado y de su familia. Estos son los principios básicos y muy más importantes de esta sentencia. Tengo que terminar. El tribunal ha también hecho pronunciamientos sobre los principios sustanciales de las cláusulas abusivas, pero quizás podemos hablar de eso más tarde. Muchas gracias.